Bon dia! És dilluns. Ahir vaig sopar 6 tortes d'arròs. O sigui, vam pujar una mica perquè el físic se notava com fatigat i com que anàvem bé de pes i tot, me va dir el Robert que féssim 6 tortes d'arròs per sopar. I és que tinc l'energia, o sigui, feia temps que no anava a dormir notant la panxa plena, super heavy. Estic molt contenta, estic molt feliç. Sí que la setmana passada va ser com més dura, però ja ahir el dia va anar molt millor, a nivell d'energia em noto molt millor i avui, doncs, què dir-vos, amb 6 tortes d'arròs per sopar, mare meva, o sigui, avui crec que tornem a la dieta normal, m'han de contestar perquè he passat report aquest matí, però bueno. I ara me'n vaig al dentista, perquè d'aquí un parell de mesos me ficaré les carilles per aquesta dent d'aquí petiteta i llavors t'han d'arreglar com tota aquesta part de dalt, bueno, no sé, que primer t'han de fer una cosa per arreglar-t'ho i ja estic vestida amb el conjunt d'Admire, m'encanta aquest conjunt, el trobo super mono. Ara em ficaré la sudadera perquè fa una mica de fresca i me'n vaig, que no vull fer tard. Ai, mai. Bueno, ja he sortit del dentista. Aquestes són les tintes i he d'anar a comprar. Bueno, a veure com va el dia. Només és perquè es desomplí l'anestèsia. Vaya vídeo més random. Actualització. Tinc el llavi que és que no me'l noto. M'han ficat, no sé si sabeu, els puntets. Si m'han fet una mica de llargament i m'han ficat punts, doncs com que porto anestèsia. Sembla que m'hagi tornat a ficar llavis. Molt heavy. Bueno, he anat al Mercadona tal qual, o sigui, al final també us ho volia explicar perquè no heu de tindre vergonya, o sigui, no us diré que no me'n feia gens, però no va ser res, igual que ara sé que sembla un pato gravant el vídeo, al final són coses normals anar al dentista o que et fiquin anestèsia o el que sigui i hem de continuar fent vida normal. Vull dir, és part del procés, és com estar en volum o estar en definició, tot és part del procés i t'has d'acceptar i estimar. Pues al moment que estàs, així que jo m'hi mostro tal qual ara amb vosaltres i us explico la realitat, igual que sí que us dic que algo de vergonya m'ha fet, però que aquestes coses jo crec que si les fas i les superes són el que després te fan créixer com a persona i com a agafar confiança i força en un mateix i autoestima, i per això jo mateixa m'esforço a fer-les. Avui està sent un dia super especial i estic molt agraïda amb tots vosaltres perquè, bueno, m'han dit de MyProtein que hem assolit com els objectius del mes de prova i que llavors que continuo amb ells i tot això és gràcies a vosaltres a confiar en mi, amb el meu codi, en fer-lo servir, en fer les compres des del meu enllaç, és que encara no m'ho crec. Al final és una marca com supergran, que hi ha un munt de gent que té codis i de tot i jo no soc ningú ni res i us estic molt agraïda perquè competir no és gens barat i mai m'hagués imaginat estar on estic amb una marca darrere que m'està apoyant i amb vosaltres fent-ho possible, perquè és que és tot gràcies a vosaltres. O sigui, si no féssiu servir el meu codi jo no estaria aquí. I llavors com que volia també donar-vos les gràcies perquè ho hem aconseguit tots junts, jo tots els descomptes, tot el que us puc aconseguir, jo per vosaltres també ho faig, però que el suport, jo, tot. O sigui, us estic molt agraïda. I també m'ha arribat el conjunt d'Admire, que és aquest, a veure si es veu bé. Ara us l'ensenyo bé. M'encanta el beige per vestir, és un color tan bonic i també teniu descompte amb el meu codi Admire, us deixaré tota la descripció tant MyProtein com Admire, us ho deixaré tot i no res, que només us volia dir que us estic molt agraïda, però és que moltíssim, de veritat, de tot cor, per confiar en mi, per apoyar-me i per fer servir el meu codi, així que moltes gràcies. Es veu millor, o sigui, m'encanta. Pot ser més bonic, m'encanten aquests colors per vestir. Bon divendres! Bueno, us fico una mica el dia amb tot. Ha sigut una setmana molt rara, o sigui, se m'ha passat ràpid i lenta com a la vegada. No sé, molt raro tot. A més, sí que el físic està evolucionant, sí que estem aconseguint més condició al tren inferior, però no acaba de veure aquell punt de canvi i ara porto 2 dies que el pes ha baixat en picat, o sigui, pes més baix de tota la preparació, inclús més baix que el dia de la competició del Ben Wider. I bueno, com que això m'anima, perquè a mi em costa més veure-m'ho perquè no sóc imparcial, i llavors veure que el pes baix és com una senyal de que òbviament estem netejant
Igualment, confiança total amb el Robert i l'Àngela, això sempre, i continuar amb tot, amb els cardios i amb tot. I el que sí que he fet és canviar horaris perquè se n'està anant molt de les mans, o sigui, jo em despertar a les 6 del matí ara, a les 6 m'aixecava, sí. Vam passar de les 5 a aixecar-nos a les 6 perquè anàvem molt cansada i em ficava a fer el cardio, em ficava a fer-ho tot, que va ser que també esmorzava llavors super aviat i a les 8 de la nit ja sopava, perquè és que estàvem morta de gana i de cansament. I al avançar tant els horaris i començar a menjar tan aviat al matí també feia que anés a dormir perquè tenia gana i llavors anava a dormir molt aviat. És que havia dies que anava a dormir a les 9 de la nit i m'acabava aixecant a les 3 del matí. I també molt estrès per a la feina, perquè vulguis que no, al tindre contacte via WhatsApp, la gent escriu quan amb ells els hi va bé, m'envien missatges a les 10 de la nit i jo em desperto a les 3 del matí amb aquella ansietat de què he de fer jo, per molt que sigui una tonteria de 2 minuts, i com que he començat a fer canvis a la meva vida, he demanat un número de telèfon d'empresa, perquè això no pot ser, ja aquest número, o sigui, aquest telèfon el tindré només unes hores i no el miraré fora d'aquestes hores per no tindre aquesta ansietat. I després m'he començat a aixecar a les 6 i mitja i llavors en comptes de ficar en directe a fer el cardio, treballo fins les 7, 8, no, perdó, de 6 i mitja a 7 arreglo coses, de 7 a 8 treballo i llavors després ja faig els 40 minuts de cardio i esmorzo. Així també atraso les menjades i no vaig a dormir a les 9 de la nit. I he fet important també una rutina de nit, que això estic notant que me va molt bé, i és que dedico temps doncs, a la meva cura facial, a relaxar-me i a llegir, i així deixo durant una hora el mòbil i vaig a dormir, que fa una hora que no he mirat el mòbil. I això estic notant un canvi impressionant. Així que aquests són els canvis d'aquests dies, ho he notat molt a nivell de descans i a nivell mental, i acabant d'apretar el físic aquests 4 dies que queden abans de començar pic-wic, perquè diumenge que ve sortim, estem a 9 dies. És que no sé, no m'ho crec. Acaba de passar una cosa molt random, però crec que és com una senyal. M'encanta pensar aquestes coses. Vaig demanar amb el que tenia d'armari una samarreta de la col·lecció Marbella blava, moníssima, blau bebè, i m'ha arribat avui, però m'ha arribat una altra, però amb un missatge. O sigui, és que real no és col·laborar... Bueno, sí, òbviament col·laborem amb ell, però no està fet als pres ni res. Jo què sé, suposo que s'han confós a l'agafar les peces i m'han enviat aquesta, ¿vale? Enjoy the process. Crec que no hi podia haver més bon moment per rebre un missatge així. De veritat, perquè aquestes 2 setmanes han sigut dures i em va avisar el Robert que entre competicions és bastant comú que et notis més perdut, que sigui més difícil, més dur. I després el que em passa molt és que com que a l'acabar de competir pots anar a fer alguna menjada fora de lo normal i porto tants mesos que no puc que l'assumio, de veritat. És una simple hamburguesa, però allò de que ja la necessites i com que es fa més dur. I no està disfrutant tant el procés i crec que ha sigut com la senyal de continuar-hi disfrutant, perquè m'encanta el que vaig viure el Ben Wider i m'encanta tota la sensació de ser capaç de poder fer aquestes coses. Així que, no sé, estic per dir-los això, que m'alegro que s'hagin confós de samarreta realment. Entreno fet, passos fets, avui ja està tot, me queda treure a la baby, portar un paquet de Vinted i chill, ja està. Demà treballo, serà durillo perquè començo a les 11 i acabo a la 1, no sé com ho faré tot, com arribaré tot, com faré el cardio, us aniré ensenyant. I avui competia la Paloma, a Alemanya. Suposo que va competir, però és que no haurà pogut penjar res. Tinc unes ganes de saber com hi ha anat, impressionants. I poca cosa, vaig a dutxar-me, marxem a comprar que al Roger li falten cosetes i cap a casa, acabar les 4 coses que queden i descansar. I bon dissabte, que crec que no us ho havia dit.
bon diumenge! Estic supercontenta perquè la Paloma va tornar a fer overall, va guanyar la seva categoria i se'n va anar a l'overall. Bueno, va passar el mateix que el Moon Rider, però és que la tia va brutal, o sigui, em fa una il·lusió i ho acabarà aconseguint perquè té un físic que flipes. Bueno, situació, com que he d'anar a treballar i estaré tot el matí a la sessió de fotos, al final he decidit fer el cardio al matí m'allunes amb la Cane perquè l'anava a fer a la tarda, o sigui, l'anava a treure ràpid amb ella i fer-lo a la tarda, però perquè fos amb ayunes havia de fer-lo molt tard i anar molt aviat, no sé en quina hora arribaré a casa. I llavors, doncs mira, ho fem ara. Tinc una gana que em moro, tinc el temps just, però bueno, farem el que podrem. I també vull editar aquest vídeo i les fotos aquesta tarda perquè la setmana que ve serà un caos, o sigui, tinc tantíssimes coses, però puedo con todo, així que ja us aniré ensenyant i avui us penjo el vídeo perquè he pensat que millor fer com resum setmanal i penjar-los els diumenges, a veure què tal, a veure què us sembla, deixeu-vos comentaris. Bueno, vaig cap a caseta, estic cao, o sigui, a nivell d'energia noto que aquestes coses com a que costen més, però, no sé, l'ambient, la sensació i també el fet de veure que estàs davant de tot aquell menjar que t'apeteix i pots estar-te'n, o sigui, que ets prou forta, com a que m'anima molt i surto amb les files supercargades, o sigui, estic reventada, tinc molta gana, m'ho hagués menjat absolutament tot. Tinc 100 grams de pollastre perquè estem ja a l'última setmana i llavors ara toca l'apretada abans de carregar. Però estic molt contenta, molt feliç, de veritat. Me dona molta energia, m'omple moltíssim fer aquestes coses i m'encanta la meva feina i això em fa molt feliç. Ara cap a casa, dinar, descansar i ja està, poc més. Ah, i penjar-vos el vídeo. Bueno, ho despedixo ja aquí perquè així ja us el penjo aquesta nit. Moltes gràcies per veure'm com sempre. Ja començarem els Days Out pel Amics i no res, que vindreu amb mi com sempre. Fins el pròxim!